I allò que volem anar a superar, que són les institucions, a vegades se'ns mengen. I venim figures molt institucionalitzades, molt acadèmiques, que sembla que no estiguem en el dia a dia fent cafès al bar com tothom i xerrant com tothom. I jo crec que això és una de les coses que també hem de treballar, no? I aquí sí que... El que hem de treballar és fer molts cafès al bar i fer cafès al bar? El que hem de treballar és poder explicar les coses com les expliquem al bar. Això vol dir que passeu moltes hores al bar, també? Home, òbviament. Les barres són molt, molt importants, les quatre barres, i sobretot les barres dels bars. Sí, són molt importants a l'hora del vermut, al vespre. La ceba i els calçots acaben sent un moment de trobada, un moment de generar bon rotllo. Li fot molta barra, també. Està bé. M'ha encantat. És que estic pensant com definiria el neoliberalisme si estigués al bar. Tens idees? Jaume Casals, em diuen Tai, estic fent d'alcalde ara mateix, durant 8 anys, i sóc professor d'institut. Si t'hagués de definir, és que vull fer-ho, però no sé com, eh? A veure, donem-me una oportunitat. I no m'agrada gaire parlar davant d'una càmera, però bueno, aquí estic, m'han enganyat i aquí estic. És que la resta de partits solen ser persones, no?, que professionalment són polítics i polítiques, i que nosaltres no som de professió polítiques, en este cas. I t'has acostumat a les càmeres? No, ara preguntava què era aquesta cosa, que sembla un plomero de casa. Puc fer-ho com en plan infantil? És com un monstre, no?, que existeix molt més gran que nosaltres. Molts cops, quan fas un concurs, sempre es parla del benefici empresarial, que és que una empresa, a part de la feina dels treballadors que hi posa allà, a més, encara hi guanya un tant per cent pel dirigent de l'empresa. I que, com que és més gran i més fort, i així ens ho diuen, no l'hem vist potser mai, no?, però ens diuen que és molt gran i que és molt fort i que fa les coses molt bé i que no serem capaces de guanyar-lo. I vam dir, ostres, això doncs potser ens ho podem estalviar, podem fer la feina nosaltres directament, sent a l'Ajuntament diversa estona, amb diversos tècnics, i que siguin part de la plantilla. Pues anem deixant que avanci i no sabem com preparar-nos, i al final entra i ens roba les coses perquè no hi hem estat a vegades, no? Vull dir, perquè no hem sabut com defensar lo nostre. No, jo crec que sense humor és impossible qualsevol revolució que valgui la pena, que hem d'aprendre a riure de nosaltres mateixos, que a més s'aprèn més de la crítica que de la falac. Em fa riure això, eh? Aquí de broma, eh? Sempre juguem en terreny hostil, en camp contrari, vull dir, sempre entrem en estadis que no són els nostres, nosaltres no som de grans catedrals, som de, no? Però si és que la culpa... Del camp de futbol del barri. La culpa... Ah, el hockey, a mi el hockey se'm dona fatal. Ha estat una oposició contundent, però també constructiva, no? Ha estat una oposició contundent on s'ha caricaturitzat molt. Ara em mataran, no, això no ho traiem. A veure, jo crec que les municipals el que ens juguem és que el país s'ha de tornar a rearmar. Una festa fole, i després estan passant a fer Vés en compte que amb això de rearmar i així ara hi ha una mica... Rearmar, sí, rearmar. Rearmar políticament vol dir això. És a dir, tornar energia, tornar a organitzar-se i tornar a saltar la qüestió de l'autodeterminació i la independència, directament. I s'ha de tornar a fer des de baix perquè la construcció que s'ha intentat fer per dalt no ha funcionat. El que volem és posar al centre la recuperació de sobiranies i, per tant, la capacitat de gestionar-nos i governar-nos col·lectivament. I és el nostre territori, clar, s'ha de defensar. T'agrada sortir de Polònia, Eulàlia? He acabat dissociant el personatge. Em fa gràcia i tot, ara ja. Atreveix-te. Vota la candidatura d'Unitat Popular. Vota CUP.